nit, benvinguts a una nova edició de la entrevista. Avui comptem amb nosaltres amb el que va ser president de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa i més en aquests dies tan assenyalats que millor que comptar amb aquesta persona, en Jesús Montolío, i avui dia president de l'associació Beato Andrés Ibernón. Jesús, bona nit i gràcies per estar aquí amb nosaltres en ta casa. Molt bona nit, gràcies per convidar-me i en tu i, i així sempre m'has sento a casa. Moltes gràcies. I com un amic també. I com un amic, ja, més a més. <laughs> Jesús, eh, parlem que el 15 d'abril justament eh, programat eh, per part de l'associació de Sino Res una, una exposició. Comenta's exactament què podrà veure la persona interessada que acudisca a aquesta exposició, on es realitza i quines restes, quines coses podrà veure. Bueno, eh, nosotros, aprofitant que el dia 15 d'abril es comença la novena al Beat Andrés i Vernon, Eh, perquè en guany cau el dia 18, que és dilluns, seria la festa del Beato, i entonces eh, la celebrarem el dia 24 de diumenge. No? Aprofitant un poc aquestes dates, que són nou dies de novena, eh, hem cregut convenient que el, el fer una exposició sobre la vida del Beato i sobre el que nosaltres tenim, no? Eh, llibres que s'han editat per part d'ell, eh, un poc la història, i aprofitant que nosaltres teníem ahir un, un interès en que la gent veguera, eh, que sabent tot el món que el Beato el van cremar en una foguera i en la plaça, i que després els ossos eh, es van replegar els veïns i, i allò, no? I entonces, eh, eh, quan, van, quan van restaurar el Beato Iacent, ens va aixir una caixa i tal i tal, i ahí estan les troballes. I teníem molt d'interès en fer aquesta exposició perquè la gent coneguera un poc la història de, lo que, de on venen aquests ossos, què és el que va passar, què és el que va passar al seu moment, tot això. I ahir, aprofitant en i dies de novena, i dins de la mateixa iglésia, en el que són les arcaes de, de la iglesia, eh, aprofitarem per a fer aquesta exposició. Es podrà veure, Jesús, el que són els mateixes restes, eh, Arqueològics, d'alguna manera. Llestes a més, però el que m'han trobat replicant en fotografia, tota la documentació que m'han trobar eh, també fem un poc d'història d'ell, els llibres que s'han editat, per part de la vida i la història del Beato, i un poc tot el menester que, que nosaltres fem pues, en el dia a dia de lo que és eh, l'associació del Beato. Jesús, per a la gent que no siga doctor en esta, en esta matèria, parlem d'un Beato, no va arribar a ser eh, sant com altres de, de si la ciutat, per què es va quedar aquesta figura tan important i tan reconeguda i tan volguda per la per la, per la ciutat, es va quedar en, en beato i no va arribar a, a ser sant. No, és que el beatet és molt beatet. I, i es parla de que fer-lo sant i, i n'hi ha molta gent que mos agradaria que siguiera beato. Eh, per molta gent, serà sempre el beatet. És dir, eh, així van haver dos figures que a més si llegeixes la vida d'un o llegeixes la vida d'un altre pràcticament és la mateixa. Vull dir, un va ser pastor, l'altre va ser pastor, dir, la vida és la mateixa, és una impressionant i a més, a més de veritat, és impressionant llegir la vida d'un i l'altre perquè a més se motiva i t'emociona llegir-la. Eren dues persones de, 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 extraordinàries. I concretament el Beat Andrés Simernol li va dir al seu amic Sant Pasqual Bailón, que a més van coincidir en varios, en varios, eh, ja dir, en varios, eh, en, en Villarreal i en diversos convents més, ja, ja acabé, ja ho ha dit, i concretament el Beato li va augurar a Sant Pasqual Bailón que ell seria sant i ell no. És a dir, nosaltres el que tenim entès i el que diu la història, que diu la història, és que eh, sí que van haver diners per a Sant Pasqual Bailón, que els franciscans que tenien diners per a Sant Pasqual Bailón i no, tenien, i no van tindre prou diners per fer sant el Beato i que el Beato es va quedar allí. També diu la història, i diuen, que quan va faltar Sant Pasqual i qui li va obrir la porta a dalt el cel va ser, va ser el, el Beato. Eh, n'hi havia molta relació, n'hi havia molta, molta amistat, n'hi havia molta, eh, molt de feeling entre ells, i a més a més, jo tinc una frase que segurament hi serà en l'exposició, si, si els dos eren dos membres de la Junta de Dieva que eren encarregats en això, ho creuen oportú i posar-ho, de que resar-li el Beato i resar-li un poquet a Sant Pasqual Belón i resar-li a Sant Pasqual i resar-li resar un poquet al Beato. Vull dir, eren dos amics extraordinaris, eren dos persones meravelloses, dos persones de, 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 de fer el bé per naturalea, perquè es naixia, i que no s'enfadaven en ningú, a pesar de que els mateixos companys gastaven bromes i es feien coses per pa, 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 pa veure si s'enfadaven i no s'enfadava no ningú. I després, eh, nosaltres, eh, el Beato, el trobem molt propet. Vull dir, nosaltres, jo podria contar-te moltes històries de, de, de que hem vingut ara últimament i, i la veritat és que el trobem molt, molt, molt propet. Mm. Qüestió de diners, Jesús, i també qüestió de, de miracles, no? Uh, faltava almenys un miracle, no? Per perquè pogués ser sant. Jo crec, et. jo crec que sí, inclús eh, jo crec que el miracle s'ha fet. Jo crec que el miracle Com s'ha fet, fet, Jesús? Eh, nosaltres, la... quan jo vaig agarrar l'associació, la, jo vaig obrir un poc la finestra perquè entrar un poc d'aire fresc. Dir, I jo el que no entenia era com N hi havia una associació, una junta directiva, i que soles estaguera eh, l'associació pel que era la novena i la provesó. Vull dir, es diu i de cada mes celebrem la novena del Beato Andrés Simenó, tot i si es diu i de cada mes, este, este diu i passat era la, la frena i nosaltres vam estar, i la iglesia estava relativament plena, i vam celebrar el, la novena del Beato Andrés Simenó, i després eh, la novena i la professora, vull dir, nosaltres no enteníem com podíem arribar, que, com aquesta associació, que una gent ahir que no es mereixarà poc bé. Nosaltres vam obrir la finestra, vam, entrar un... vam fer entrar un poc d'aire fresquet i el que fem eh, durant l'any, no és que fem molt més, però sí, el eh, que fem és un... una conferència per alguna personalitat de Gandia que ens parla del moment d'avui i sempre relacionant al Beato i eh, alguna associació com esta última que no farà un mes va vindre Eh, la coral i eh, de, de, dels dels jubilats i van anar a un concert fenomenal a més concert d'estes de i coses d'aixes que van ser simpàtiquíssim un concert simpàtiquíssim i entonces nosaltres el que fem és molt eh, procurem fer activitats durant l'any sobre el Beato després eh, també hem tingut les obres i tot això i després una altra de les coses fonamentals per a nosaltres és les monges les monges és l'ànima mater de de, del Beato, l'ànima madres de la Iglesia, i gràcies a ells, pues, ahí estem, el dia que no estiguem, ja veurem què és el que passarà. I... i ahí estem, pues, fent-hi ixes activitats i ixes coses, no? I, concretament, en el tema de lo que... per la pregunta que em fes del mil·lacre, pues, jo puc dir-te que va ser el, la primera conferència que mosatros vam convidar a l'expresident, a Terencio, eh, li va haver un infarto, li va un infarto i inclús va, el van donar per mort en tres o quatre ocasions, li van passar la relíquia, li va passar això i ahí està, està vivint, ahí està. Milagre o no milagre? Jo crec que sí, el dice postulat, jo sé que la família està fent-ho particularment, nosaltres sabem poc, però sé per mediació dels flares que sí, que està molt avançat el tema per a que el beato siga sant. I després el puc dir que nosaltres som una associació que quan hi ha una persona molt malalteta i té devoció al beato i tot això, o bé li deixem el cordó, el que era el cordó que ell portava, o bé portem la relíquia perquè el vese, o bé deixem alguna relíquia del que és el beato, i el portem allà a casa, el tenen uns dies, o el porten al cinturó posat durant uns dies, després el tornem, el passem a un altre i coses d'aquestes. Jo li puc dir que el Beato, hi ha hagut problemes gent, que a més m'han arribat molt propiet, i operar-los de, de, de colon i tal, i tindre la bolsa al costat, no plenar-la, i, i tindre problemes, una panxa així, passar la relíquia, o deixar-li -la, la relíquia i passar l'osset i tot això, i, i plena raons. Milacre o no milacre, allà està. Jo ho he vist i a mi no m'ho conta ningú. Eh? Vull uh. dir. Jo crec que avui en dia el Beato segueix ajudant a molta gent i, i torna a insistir-te que el sentim molt propet avui en dia continua havent tanta devoció al, al Beatet com, com antigament o eixa falta de valors, de, de creències, eh, s'ha reflexat d'alguna manera en el que és esta, esta devoció al Beatet? En el que és la religió es refleja, refleja, esta falta de valors que tu acabes de dir i es refleja des de, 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 que això falla des de la família, vull dir, des del punt fonamental que és la família. Vosaltres el problema que ens trobem avui en dia és que tenim un censo molt major, de persones molt majors, que paguen un euro, paguen dos euros, paguen sis euros a l'any, que des de cada volta aquesta pues, gent va faltant. Nosaltres tenim una necessitat imperiosa d'ampliar un poc el censo, el no? que són els socios. I per una altra banda sí que contrasta molt, i a més potser a és un poc incongruent, però que sí que notem i estem notant que n'hi ha molta gent jove que vol ser porteador del Beato. I tenim veritables problemes ara, concretament en porteadors. Vull dir, volen portar el Beato i, i es donen de alta. Dir, nosaltres ara hem posat una quota anual de que són 15 euros a l'any i, i això. I entonces, ahir el que sí que tenim és una demanda prou important de porteadors pel Beato. Una persona, Jesús, que vulgui ser... Que estigui interessada en ser membre d'aquesta de, de associació del Beato Andrés Ibernón, què és el que té que fer? On té que acudir? No n'hi ha problema, ho acudeix a Mari Ángeles, bueno, Mari Ángeles o a les dos Mercedes, o a Rosita, allà en el que és la Iglesia del Beato, i ho acudeix a mi, i l'apuntem, o a qualsevol membre de la meva junta directiva, i nada, l'apuntem i sense ningú problema, 15 euros a l'any, i i és membre a todo dret de la del Beato Andrés Ibernón. Em Com comentaves abans, Jesús, si la restauració de lo que és la imatge, la figura eh, jacent del, del Beato, farà un any, més o menys, que es va realitzar esta, esta restauració. Després d'un any, quin, què es va portar a l'associació a mantenir esta restauració? Quins mals presentava la figura jacent per a mantenir esta restauració? Doncs pues, eh, la figura, des de que es va, des de que es va inaugurar o que es va venir, eh, esta figura no s'havia restaurat mai. I, i a més a més, ara la netjant, la en productes, en productes químics, en, en coses... Sí, de l'any 44, exactament. I des d'entons que no s'havia restaurat. Entonces, clar, n'hi havia pues, brutea, n'hi havia eh, problemes de, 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 de pintura, n'hi havia problemes de, de badalls, n'hi havia una sèrie de problemes que, com, vamos, que, que, que i, fi, vam arribar a un moment que van dir el sol s'ha de restaurar perquè això no pot ser de Xina. I entonces li van donar al nostre bon benvoigut amic eh, Gustavo Millo d'Esca, li van dir que mos fer un pressupost, va fer un pressupost molt raonable, l'home ho va fer en el, seu en el temps que va voler i quan volia i quan ell tenia, parlava amb les monges, oye, que vull ara, me abres i tal, i es quedava el xic allí treballant, les monges a la seua, i el xic ha fet una llavor de, francament extraordinària. La veritat és que ha fet una gran llavor en esta, en esta imatge. I entonces, al pegar-li la volta, per a poder acabar de, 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 de dorar el que són eh, els dorats que porta a baix de la túnica i que porten les mànigues i tot això, el vol pederriol, es dona compte que n'hi ha una caixa, que n'hi ha una caixa que estava atornillada i tal i qual. I d'ahí es comença pues, tota esta història. Eh, per obrir la caixa va anar eh, don Vicent Micó, que era el consellerio nostre, perquè el senyor Abad no podia, va vindre el eh, va vindre Gustavo, va vindre el germà Vicente, va vindre mm, Maria Àngeles eh, la Monxa, la meua senyora com a testic i este servidor com a president. I vam obrir la caixa, vam obrir allò, vam atornillar, perquè mm, no sabien el que podia contindre dins. I mos va eixir una caixa de cinc, presentat per la Sobispat, a més presentat d'una forma molt curiosa, en fil de lam, en cara, la en fi una sèrie de coses i en eixe moment, en eixe debat vam estar inclús a punt d'obrir-la bueno, vam estar a punt d'obrir-la i gràcies, gràcies que no la vam obrir perquè no devien d'obrir-la entonces les passes que havien de dir don Vicent va parlar amb don Ramon Fita que és el director eh, bueno, l'arxiver d'estes eh, este, causes de la Suprestada de València i mos va enviar un dossier un dossier de debò de, de suculent extraordinari de la gent que havia donat en el seu moment que va replegar de, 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 les restes de la foguera que van cremar el Beato allí en la plaça i les famílies que ho havien donat i tot això. Que per cert, jo he trobat algun familiar d'aquesta gent d'aquell entonces. No? I, i ahí ahir, I ahí estem i ahir van trobar un dossier molt bo. Eh, estava don José Sala, que era l'abat de Gandia en aquell entonces, i el que feia de secretari en tot aquest tema va ser eh, el Navet, que era el retorn de, de Sant Josep en aquella època, i aquest és el que va fer un poc de secretari de to tota la donació de sossos. No? Jesús, l'associació desconeixia l'assistència d'esta la caixa de la creació? L'associació la desconeixia totalment i no sabia ni siquiera que en, que en València, en la Subhispània, hi havia un dossier. No ho sabíem, ho ignoraven però ni, ni, ni este servidor ni la, membres de la meva associació, que a més tinc en compte que els membres de l'associació nostra ve d'herència, ve d'herència dels pares, dels abuelos, que, que, que sempre han estat ahir en la solució del Beato, del Beato Andrés i Bernon. Jo sempre us ho dic, vosaltres que teniu un valor i teniu un mèrit d'estar ahir, jo sóc una persona que estic de passo i que a mi, en ma casa tenim molta, molta devoció, el meu fill és Jesús Andrés i el meu net és Jesús Andrés per el Beato Andrés i Bernon i el meu xendre és Andrés per el Beato Andrés i Bernon, vull dir que tenim moltes, molta, molta devoció, però no hem estat mai ahir, jo he estat com a porteador. jo arribava el dia 18, m'anava, portava el Beato i ja que ve, Sí, es Comentaves el, el tema dels problemes en, en lo que és a l'hora de donar-li pas no, als nous por, eh, porteadors de, sí. de lo que és el, el Beato. Per què existeix tant de problema eh, i, sobretot, com se li pot solucionar esta qüestió? Com, com se li pot donar pas als nous porteadors? És una qüestió que dona, es eh, dona pas de, de pares a fills? Com, com va la cosa? Bueno, en un principi, això, eh, n'hi ha un tema. És dir, jo, per exemple, el que estava dient tantes. jo arribava el dia 18, arribava i el meu puesto sabia que era este i ahir no me'l tocava ningú. Clar, a l'haver ixa demanda de deporteadors, el problema s'agrava. Jo, per exemple, soc el president, vaig en la fila ni en mig ni això, perquè no, no, no soc persona d'anar en jo vaig a la fila de, de del Beatet, raire de del Clero, vaig en la fila i punt. I el meu fill el meu, té el meu lloc. I això és un poc el sistema. Però, clar, en aquesta demanda que tenim, ara ens trobem en problemes. Doncs, pues, possiblement, a lo millor el que tenia que fer, l'encarregat dels proteadors és Alejandro Banyols, i Alejandro, pues, eh, tindrem ara una cita en ells, ara el dia 9, si no recorde mal, que, a més, aprofitarem també per a que, que assajar que ells veuen un poc les altures, i després a passar al Beato, el que és el tron, el Beato este, el Beato que està enxenollat, que és el que processa en ara, perquè el llacent eh, eh, processarà cada cinc anys. Eh? I aquest, que és el processó, durant els quatre anys restants, doncs aquest anem a posar-lo a l'altar, tot el que és el trono i tot això el posem a l'altar. I aprofitarem per a fer l'assaig. I entonces, pues, segurament m'imagina que s'haurà de que prendre alguna medida, uns que porten les closes i que vagin canviant-se. Vull dir, això és un poc la, la medida que, que, que suposa que, que prendrà Alejandro perquè és que no n'hi ha una altra. Mm -hmm. Sí. Jesús, aprofitant la teua presència i també preguntant-te un poc com allò de ser president de la Junta Major de, de Germandats i, evidentment, el, el ara ja com a, com a cofrade. Què el pareix, aquesta iniciativa que ha pres l'actual eh, Junta Major de Germandats d'evitar de el Prado per allò de que d'alguna manera està en ple de restaurants, eh, bars que poden eh, pues això, desluir el que és la, la festa que recordem fet, és religiosa? De fet, de fet de un poc aquests últims anys. Eh, això és un problema de, de... Anem a veure, la Junta Major ha pres la determinació que l'Assemblea han acordat, entre l'Assemblea i la Junta Major han acordat. Sabeu que l'Assemblea és soberana i l'assemblea és la que decideix. I no va ser una proposta de l'Ajuntament Major en aquest circuit, eh, va ser la proposta de l'assemblea i l'assemblea és la que va votar i va decidir. I aquest és el, el circuit i que s'ha quedat. Poden ser millors, n'hi ha altres millors, n'hi ha altres pitjors, però pues no sé, eh, ells mateixa i com, com està decidit està fet. El circuit és extraordinari i punt. El que passa és es que eh, te'n vas a qualsevol altra població espanyola i n'hi ha un acte d'aquest tipus i el que són els bars es recolleixen o tanquen, o lleven el dixoc, que en un principi Gandia sí que ho feia, és a dir, eh, què passava a les tres cagudes per al carrer Vicaris? I tot l'estableciment, tot això, passava a l'Ajuntament primer, per favor, lleveu, poseu i tal. I en certs punts segueix eh, haguent-hi ixe respecte, però en altres punts, quan arriba al Prado, que no, que no hi ha respecte. Tot i que no hi ha eixe respecte, no es pot passar per allí, perquè n'hi ha, a pesar de que el, la professora del Sant Soterrament és una professora eh, religiosa, és una professora religiosa popular, sabeu que es dona caramels i tot això, però també, dins de tot això, és una, religió, és una professora religiosa on hi ha imatges, on hi ha, on hi ha gent que venera, que, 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 a, evangelitzar el carrer. I entonces, pues, deu d'haver un respecte, si no hi ha un respecte, pues, té que canviar l'itinerari, així Xina de senzill. I continuem parlant d'itinerari. Va ser, Jesús, en l'últim any de, de mandat, va introduir aquest canvi, eh, el que és el, també el del Sant Soterrament, passar per lo que és Sant Rafael. Definitivament, a més, de moment, s'ha prescindit per, este, per avinguda, que també era molt ampla, era una bona opció. T'ha agradat, Jesús, que ara continuat el, el jo, Sant Soterrament? Jo, sí. trobo que ho tenia que haver, per lo menys trobo que ho tenia que haver, per lo menos, parlat, el senyor Abad també va ser conscient i ho heu aprovat un itinerari, i jo soc conscient de que vosaltres sou soberanos, molt bé, però teníeu que haver a lo millor pensat en altres alternatives. Bé, però això està bé. Jo eh, vaig proposar aquest itinerari, que ja me l'havien proposat diverses germanats anteriorment, i jo vaig aguantar fins a l'últim any meu. Per què? Perquè si n'hi havia problemes i tot això, era l'últim any meu i recaia sobre mi i entonces, no sé, era una forma de, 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 navegar sobre eixos problemes. No? De fet, es va estindre, no pots imaginar, i parle ara que ja ha passat... De quin tipus pues, Des de amenaces, des de eh, gent vindre a la tenda i dir-te, escolta, això és... Bueno, no t'ho pots imaginar fins a quin extrem. I ahí està la meva senyora, la meva Lola, la meva senyora, que està ben junts i que Lola es posava les mans al cap. De... Per part de comercial, per part de gent particular, per part de tots. Inclús gent ha arribat a, a dir-te, che, a mi no m'agrada la professor, no la sent mai, em molesta el divendres sant, però un any que no passa, per què no passa? I, eh, coses inaudites. No t'ho pots imaginar fins a quin extrem vas tindre jo problemes així any. El que passa que jo això ni ho vaig comentar la Setmana Santa, ni ho he comentat a la meva Junta de Déu, vaig comentar, i, i bueno, pues oye, pues mi últim any, pues navego sobre este tema, que la gente ha provat i tal. Quan es, haver, quan es va haver la reunió de Xerro majors per a votar este circuit, quasi, quasi va estar a la part, no va haver una diferència molt gran de que sí, que no. I Jo penso que si els directius de la meva, meus companys de, de, de Junta Directiva venen treballat les seues germandats, és possible que, que aquest circuit s'haurà quedat. Però, vamos, és voluntat de, de la Setmana Santa, la Setmana Santa soberana i la Setmana Santa la que decide. Jesús, en aquestes revelacions, ho, ho deixem. Jesús Montorio, president de l'associació Beato Andes i un, un, plaer haver contat amb tu, amb un amic, així en aquesta casa. Gràcies per tot. Tu ja saps que estàs a la teva disposició i que t'apreixi molt. Gràcies. thank you